El ple municipal ha aprovat dos punts respecte a la mobilitat del municipi. Per una banda, la línia d'ajuts per a la compra de bicicletes elèctriques a comerços de Molins de Rei. Unes subvencions d'un màxim de 15.000 euros que es presenten amb la finalitat de fomentar la mobilitat sostenible a la vila. Aquesta subvenció la donarem a persones físiques que resideixin al municipi de Molins de Rei i també a persones jurídiques que podran accedir a una compra subvencionada, però com a màxim a 5 bicicletes elèctriques. Les bicis elèctriques que seran subvencionables seran del tipus elèctrica urbana i, evidentment, amb una sèrie de característiques com són fàcils que el motor elèctric no sigui superior a 250 watts, l'autonomia aproximadament 50 quilòmetres, la bateria de liti i una garantia de 2 anys. El que volem també amb aquesta subvenció és que arribem amb una adhesió amb botigues de Molins de Rei que venen actualment bicicletes, de manera que aquesta subvenció la donarem amb l'ajut o amb l'adhesió d'aquestes botigues de bicicletes elèctriques de Molins de Rei. Des del grup municipal Molins en Comú s'ha criticat que el govern municipal s'avança en aquesta proposta, ja que a hores d'ara no tenen previstos la construcció de carrils bici ni cap pla director al respecte. La nostra xarxa de carrils bicis és insuficient i no permeabilitza dins del centre cap vial amb seguretat i no es troben fórmules de cohabitació efectiva amb els vianants i els modes motoritzats. No estem connectats a la xarxa de carrils metropolitans i les zones industrials estan desateses en aquestes infraestructures. De fet, anar amb bici per Molins de Rei és encara insegur i dificultós i només disposem del servei de bicibox a l'estació. Demanem una aposta més decidida per la millora de les infraestructures per les bicicletes a la vila. La intenció del govern inequívoca és anar a la pacificació de la circulació. Segurament aconseguir que tota la població sigui màxim 30 km per hora, i el que volem fer, o el que pretenem fer amb l'ajuda de tothom, és fer vies ciclables o pedalables, que li diuen, on puguin circular també de la mateixa manera cotxes, patinets elèctrics i bicicletes elèctriques. El punt, doncs, s'ha quedat aprovat per unanimitat amb els vots de tots els grups municipals. D'altra banda, també s'ha aprovat la convocatòria d'ajuts per a la mobilitat sostenible per a autònoms i microempreses. Des de la CUP s'hi han mostrat en contra i han fet una crida a fer ús del vehicle compartit. Els destinataris d'aquestes subvencions són els titulars de vehicles d'ús més intensiu, afectes a una activitat econòmica durant moltes hores al dia. No se'ns escapa que els vehicles que més contaminen són els d'ús professional, comercial i industrial, els productius que van més enllà del simple desplaçament a la feina o d'un ús esporàdic per esbarjo personal o familiar els dies no feiners. Dit d'una altra manera, volem optimitzar cada euro de subvenció ajudant a la compra de vehicles d'ús intensiu o productiu, pensant també en les hores de funcionament habitual i no solament en el quilometratge, que és una referència també habitual. Sembla més una subvenció que ja s'havia decidit a comprar un vehicle menys contaminant i s'hauria de treballar més si de veritat volem començar a fomentar la substitució de vehicles de gasolina i o dièsel per vehicles híbrids i elèctrics. Votarem a favor, però esperem que això no quedi aquí i que aquest Ajuntament aposti per la transformació ecològica en tot allò que estigui a les seves mans. Ja fa anys que aquest Ajuntament se li va demanar que treballés amb Som Mobilitat, ja fa anys que es va demanar que s'estudiessin projectes de mobilitat compartida, perquè la forma de reduir el nombre de cotxes al nostre carrer, la forma de reduir la fabricació de més vehicles, per tant l'emissió de tant de diòxid de carboni, és que canviem la mobilitat privada, la mobilitat individual, ja sigui per empreses, per autònoms o per persones individuals, cap a mobilitat compartida. És a dir, disposar de vehicles, una flota de vehicles compartits, perquè quan sigui necessari aquest vehicle sigui utilitzat dintre aquesta flota compartida. Bueno, el que ell demana ja ho tenim. Vull dir, o sigui, flotes de cotxes per utilitzar quan els necessiten, hi ha els cotxes de lloguer de tota la vida. El problema és, per exemple, quan vols una propietat compartida, i en el cas d'empreses i activitats industrials, doncs es fa difícil. Després d'acceptar una esmena per part del grup Molins Camina que proposava que les ajudes siguin retroactives des de l'1 de gener, s'ha aprovat el punt amb els vots a favor del Partit Socialista, Junts per Molins i Esquerra. La CUP ha votat en contra i la resta de formacions polítiques s'han abstingut.
recordar, abstencions d'aquest punt, Ciutadans, Molins en Comú i Molins Caminen, i vots a